el 2007. Recordo una mica tot això que anàvem acompanyats els novicis d'aquell temps pel malaguanyat i estimat pare Venanci d'Arenys de Mar. Recordeu molt els d'Arenys de Mar. I jo l'estimava molt perquè era un home que es feia estimar de tothom. Així doncs, avui he vist complert aquest desig que portava de tants i tants anys. Em trobo aquí amb vosaltres, al peu d'aquesta ermita, per venerar i també donar gràcies a aquesta estimada Verge, Mare del Remei. Així doncs, una vegada més, ens agermana aquesta ermita, els dos Arenys, amb la filial de Caldetes. Caldetes, ho sabeu, la meitat era d'Arenys de Mar, l'altra meitat era devia ser de Sant Vicenç. Bé, ara això ha canviat, hi ha una sola parròquia i un sol rector, però em penso que la divisió encara està en la via, segons diuen. Bé, la història m'agrada molt. Bé, doncs fem aquesta acció de gràcies a Jesucrist, el nostre Senyor i germà gran, i a través de la seva mare, la Verge Maria. L'Eucaristia és fonamentalment, ho sabeu, acció de gràcies, perquè Eucaristia, paraula grega, vol dir fer acció de gràcies. Que senzill i que bonic. No és una celebració, diguem-ne, ritual. Fonamentalment és acció de gràcies. L'acció de gràcies que ens enllaça amb aquell Jesucrist clavat a la creu, que morí vessant el sang per nosaltres i també per fer de capdavanter de la nissaga de tots els redimits que som els homes que seguim el seu evangeli. Som doncs aquí per fer festa, per agrair al bon Déu tot això que ell ens ha atorgat per intercessió d'aquesta Verge del Remei que tantes vegades en el cor encara invoquem. Volem agrair també una vegada més l'acollida que ens han prestat el Jaume i la seva filla Núria, que ens han obert les portes d'aquest casal i també les portes de la capella o del ermita perquè la puguem venerar.